Un pis amb una terrassa així no es troba cada dia. Però i si et diem que aquesta no és l'única terrassa d'aquest dúplex? Descobrim-ho. Un menjador ampli, llest per omplir-se de família i amics. Una cuina pràctica amb accés directe a la terrassa. 3 habitacions i 2 banys. Una individual, una doble i una suite. Totes amb finestres a l'exterior. I si pugem a dalt, una sorpresa per polir. Un gran estudi amb 2 grans terrasses més. Llum a totes hores, perquè és un quart pis. Vine a veure'l, t'hi esperem.